Espectacle lamentable el que s'ha viscut aquest dematí a la Comissió de l'Estatut dels Diputats a Barcelona, on s'han deliberat els dictàmens que Junts, Esquerra, la CUP i PSC havien elaborat per tal de sancionar-me econòmicament o suspendre'm l'acte de diputada en base a les declaracions contra l'ús del vel islàmic dins l'hemicicle català que he fet en diferents intervencions al Parlament. Opacitat absoluta, assessors i premsa han set immediatament expulsats de la sala. La diputada Rosa Maria Soberana d'Aliança ha intentat fotografiar l'expedient que m'interpel·lava i m'afectava directament a mi per traslladar-lo als serveis jurídics del partit. Se li ha recriminat i se li ha impedit que ho fes, generant per tant indefensió absoluta cap als acusats, i el que s'ha acabat acordant per pròpia recomanació dels serveis jurídics del Parlament no ha estat cap dels dos escenaris que ells havien previst, sinó simplement una reprovació pública en seu parlamentària i l'inici de la tramitació d'una llei que els permeti, amb garanties ara sí, poder-me rebassar l'acte de diputada o poder-me sancionar econòmicament. Una llei que no cal dir que si prospera nosaltres impugnarem de forma immediata, en demanarem la nul·litat, atès que seria una llei absolutament antidemocràtica que no respectaria el nostre dret de representació política ni el nostre dret de lliure pensament com a càrrecs electes escollits democràticament a les urnes, i trobem d'una incongruència total que formacions polítiques que fa 2 dies denunciaven que hi havia manca de separació de poders dins l'estat espanyol ara pretenguin eliminar la separació de poders dins les institucions catalanes, és a dir, que puguin arribar a permetre, mitjançant aquesta llei que han ideat, que un grup de polítics ressentits pugui sancionar-ne o expulsar-ne a d'altres simplement pel fet de no combregar ideològicament amb els mateixos postulats. Pensem que anem cap a un terreny molt perillós on el totalitarisme i l'autoritarisme s'estan ensenyorint de les institucions catalanes i on, sota el pretès delicte d'odi, s'està intentant coartar la llibertat d'expressió, però també negar el dret de representació política a una part molt important de la nostra ciutadania. Per tant, continuarem informant, continuarem batallant i continuarem guanyant de mica en mica aquesta guerra contra la correcció política. Como administradora de este canal, catalana, comprometida con Alianza Catalana y con la democracia plena, lanzo una petición a vosotros, suscriptores del canal. Voy a crear, en change.org, una recogida de firmas, en nombre propio para dar apoyo a Silvia y para denunciar la dictadura que se sufre en el Parlamento de Cataluña. Si estás de acuerdo, agradecería que dejaras un comentario con un corazón azul. Si pasamos de los 500 comentarios, haré formalmente la recogida de firmas. Muchas gracias a todos.